Hola a tots, jo sóc Lluís i Max. Avui ens queda un vídeo important. Vaig decidir que aniré de vacances tranquil·lament. A vosaltres també, naturalment. Estic molt orgullós amb vosaltres que s'ho passa molt bé als teus companys, la teva família i altres coses més. De fet, jo també aniré a descansar, a jugar a videojocs, fer dibuixar, els còmics, personatges, tots. I, bueno, moltes coses. No sé què puc dir-te. Avui que estem de vacances, tenim que descansar i fer migdiada i altres coses més, activitats. Per exemple, l'esport, cinema, tot això. Bé, no tinc més alguna cosa al vídeo interessant. La propera vegada ja seguirem més vídeos molt interessants del videojoc, vídeos del trailer de reacció i excepte també document llibertat, que sabem tot interessant que la gent ens agrada molt. En fi, ara mateix no tinc més cosa i ja que és un vídeo curt no tinc més explicació i ara mateix jo me'n vaig anar passejant a fora, passant-ho bé i tot això. Aquest serà un vídeo, i és avui, sí, perquè aquest mes no publicaré més, he decidit altra cosa. Però el del document llibertat d'expressió, sí, publico diversos vídeos de matadimonis. Exacte, i matadeus. Perquè no fer gent bé d'això i, esclar, és llibertat d'expressió pel centre. És exactament. En fi, sigueu fent el dia d'activitat de la llibertat d'expressió, de la manifestant, tot això, i en fi, no tinc més explicació i ànim. Vosaltres sou campions i és molt valent, com a l'antic del rei Artur, un heroi com si fos l'autèntic monarquia de democràcia. En fi, no tinc més explicació i ara descanseu-vos, passeu-vos bé i també feu-vos justícia. Subscriu-me i m'agrada, comparteix aquest vídeo i recordeu, passeu bé de vacances, descanseu-vos bé i en tornarem després a la tornada del treball i de l'escola. Us deixo, que us passi molt bé. Adeu!